el Consorci Sanitari de l'Alt Penedès i Garraf, que va integrar els serveis assistencials del Penedès i els del Garraf, l'Hospital de Sant Camil, l'Hospital de Sant Antoni Abat i l'Hospital de Vilafranca. Aquesta integració es va fer per diferents motius, per eficiència econòmica, però també per eficiència social i tècnica, també. I en realitat aquest consorci el que fa és acostar al Penedès i al Garraf serveis assistencials de més complexitat. Fins la consolidació d'aquest consorci, l'hospital de referència de més complexitat era l'Hospital de Bellvitge, que era de nivell 3 de complexitat. Empoderant el territori, en aquest cas el Penedès i el Garraf, donem més força als serveis que hi ha en el territori i el Sant Camil, que és un hospital de nivell 2 de complexitat, amb servei d'UCI, doncs passa a absorbir gran part de les necessitats en més complexitat i continuaran havent derivacions a Bellvitge, però no tantes. Això està molt bé, i empoderar el territori perquè no es faci tan dependent d'un gran hospital que ja té per la seva banda un volum excessiu, això està molt bé, però en realitat aquest consorci s'ha fet en unes comarques en les quals no hi ha mobilitat possible en transport públic, llavors el consorci està molt bé, però hi ha molts desplaçaments, tant de professionals com d'usuaris i familiars, i aquests desplaçaments s'han de fer o amb transport privat o amb transport de pagament. I la moció el que demanava era justament això, que es creï un sistema de transport públic que permeti l'accés a Sant Camil des de Vilafranca o des de Sant Pere o Vilanova cap a Vilafranca, si és el cas. Exacte. I això s'ha aprovat el dijous passat al Consell Comarcal, es va aprovar, i em sembla que també coincidia en el temps amb una altra aprovació d'un document en aquest mateix sentit al Parlament de Catalunya. Sí, o sigui, l'acord que es va aprovar és que el Govern de la Generalitat encomana a la taula de mobilitat del Penedès un estudi amb dades reals de mobilitat en un termini de 6 mesos per veure quines necessitats hi ha i a partir d'aquí decidir. Val a dir que tant la proposta de resolució com la moció que vam presentar reflectia un estudi fet des de gerència de l'hospital a petició de Vilafranca en Comú, que reflectia que l'any 2019 hi van haver més de 27.000 viatges entre anades i tornades. Per tant, constata la necessitat d'aquest transport. Sí.